Alcalde, tens la paraula com vulguis. Benvingut novament. Moltes gràcies, conseller de la Presidència, degà del Col·legi de Periodistes, Josep Maria Martí, tinents d'alcalde, regidora, regidors, delegada, comissionats, senyors periodistes, amigues i amics, primer deixeu-me que també em sumi en aquest record d'un periodista de casa nostra, concretament del periòdico, que veu violentada la seva llibertat. L'Ajuntament de Barcelona sap el que és això. Ho hem viscut directament a l'Ajuntament de Barcelona. Sabem el patiment de les famílies, sabem el que és això i, per tant, el nostre suport, afecte i desitjar que això s'acabi d'una vegada. Gràcies a tots per acompanyar-me avui aquí. És veritat que recuperem una tradició que porta 31 anys fent-se, però que havia canviat el format, s'havia convertit en una cosa diferent, ho fèiem en una sala gran, tots teníem problemes a veure com omplíem, no? I això ara és diferent. És una qüestió molt més periodística, jo crec que és la lògica d'aquest acte. Es va deixar de fer per una raó molt concreta, i és que aquest local no estava adaptat, cosa que era una cosa absolutament sorprenent, i avui dia aquest local és adaptat i per tant podem tornar-ho a fer-ho amb tota tranquil·litat aquí. És una sala que s'ha reformat i s'ha adaptat. Gràcies a tots els periodistes col·legiats que avui esteu aquí, gràcies Josep Maria Martí per fer possible aquesta nova edició. Com saben, des que soc alcalde, a més d'aquest acte que fem avui aquí, això ho complementem perquè jo ho havia criticat i per tant hem de ser coherents, ho complementem amb un plenari sobre l'estat de la ciutat. És a dir, no tindria sentit que féssim això aquí i no tinguéssim un debat intern en l'Ajuntament sobre aquests temes. I per tant, cada any fem que en el propi plenari que fem a final del mes de gener hi ha un punt concret que és l'estat de la ciutat i discutim una mica el que jo els plantejaré avui aquí amb tots els grups polítics a fi i efecte que tothom pugui discutir i deliberar sobre si ho fem bé, si ho fem malament o sobre com ho faria cadascun de nosaltres. La veritat és que comencem un any molt important de la vida política de Barcelona i Catalunya. És un any molt decisiu en molts aspectes que segueix marcat per una situació molt dura, una crisi econòmica, una crisi social, una crisi que jo sempre dic que va començar per la construcció financera, és econòmica, és social, és política, és de les institucions, és una crisi de model d'estat i jo sempre hi afegeixo que també de model d'Europa. La nostra Europa no és un mercat, sinó que és una unitat política. De ben segur, a més, que a casa nostra aquesta crisi de model d'estat ens afecta, ens afectarà, i aquest 2014 estarà molt marcat per una consulta perquè puguem decidir com volem que sigui el nostre futur com a país. I aquí ja començo jo dient-los que com a alcalde de Barcelona estarem en tot moment al costat del govern de la Generalitat i del Parlament en aquest procés. Cal fer una consulta, n'estic convençut, per saber què pensa la gent i no permetre-la, jo crec que és una gravíssima equivocació. Barcelona actuarà en tot moment com a capital de Catalunya, una capital generosa amb el conjunt del país, crec que és la nostra obligació com a capital, i volem ser, a més, punta de llança de la recuperació econòmica de Barcelona, de l'àrea metropolitana, de Catalunya i del sud d'Europa. En aquests moments es comença a albirar una incipient millora de la conjuntura econòmica, que comença a reflectir-se molt tímidament en el mercat de treball. 107.000 aturats el mes de desembre. Portem 7 mesos consecutius de descens d'atur. No és suficient, però tenim aquesta situació a la ciutat de Barcelona. Hem tancat el 2013 a Barcelona amb 4.500 aturats menys que fa un any. Però el més important és que hi comença a haver una creació neta d'ocupació molt petita, un canvi de tendència per primer cop des del 2007,
un increment discret, el 0,2%, però important, del nombre de persones afiliades a la Seguretat Social respecte a l'any 2012. No és per tirar les campanes al vol, és una realitat. Hem millorat també la confiança en el dinamisme empresarial de l'àrea metropolitana de Barcelona. A la ciutat de Barcelona, de gener a setembre, es van crear 5.425 noves empreses, un 6% més que l'any anterior. L'any passat, la inversió estrangera productiva a Catalunya va ser més del 40%, i, sens dubte, aquest creixement, l'atractiu econòmic de Barcelona, és un factor determinant. Catalunya, a més, representa més d'un 27% de les exportacions espanyoles de productes industrials d'alt nivell tecnològic. Una de les primeres decisions que vam prendre quan vam entrar a l'Ajuntament a governar és que aquesta ciutat havia de generar confiança. Necessitem confiança. Per generar confiança en uns moments difícils, com els que vivim, era absolutament necessari ser solvents. Tenim una ciutat solvent, una ciutat que fa dèficit zero, que redueix l'endeutament sense generar pressió fiscal afegida i que és capaç de pagar els seus proveïdors a menys de 30 dies. És aquest context de solvència i de credibilitat a nivell internacional el que ens fa encarar el futur en confiança. Confiança és també una altra cosa, és generar convivència i és generar cohesió social. Cal tenir molt present les dificultats socials i econòmiques que travessen molts barcelonins i barcelonines. Atur de llarga durada, noves desigualtats, necessitats alimentàries, pobresa energètica, accés a l'habitatge. Per això és tan important que haguem incrementat un 30% els recursos en polítiques socials des del 2011. Aquest increment en els últims anys ens ha ajudat a aturar el cop més fort de la crisi, convertint l'actuació municipal en una oportunitat per mitigar les desigualtats i promoure polítiques d'equitat. Soc l'alcalde de tots, no em canso de dir-ho, però també represento amb orgull la Federació de Convergència i Unió. Sempre dic que em sento socialdemòcrata en l'àmbit social i em sento liberal en l'econòmic. Comparteixo un projecte nacional i social que és integrador. És integrador. Aquesta és la línia en què volem seguir treballant per Barcelona i que vull seguir jo com a alcalde de la capital de Catalunya. Com saben, hem aconseguit tirar endavant uns pressupostos. Uns pressupostos que creixen respecte als anys anteriors. Poques ciutats comparables del nostre entorn poden dir el mateix i posar un pressupost de 2.574 milions d'euros al servei de les persones. Malauradament, he hagut de sotmetre l'aprovació d'aquests pressupostos a una qüestió de confiança. No és la fórmula que m'agrada, però no podem permetre en cap cas que una ciutat amb el potencial de Barcelona quedi aturada. Malgrat això, torno a insistir i no deixaré d'insistir. Continuem amb la mà estesa a tots els grups per arribar a acords. Aquest 2014 ens hem plantejat incrementar les inversions amb un 22,1% fins als 426 milions d'euros. Unes inversions que volem que siguin productives, que generin llocs de treball, que tinguin un benefici directe allà on s'executen. La inversió prevista pot augmentar fins a 527 milions d'euros, el 51% més, si afegim 101,5 milions d'euros que volem obtenir de la nova gestió dels aparcaments que es dedicaran íntegrament a polítiques d'habitatge. Gairebé la meitat de la despesa corrent, 903 milions d'euros, es destina a polítiques socials. Hem aprovat uns pressupostos dirigits a combatre les desigualtats socials amb polítiques socials d'accés d'habitatge, de l'educació i l'ocupació. Volem una Barcelona capital de Catalunya, no em canso de dir-ho. Volem que sigui una ciutat de cultura, de coneixement, de creativitat, d'innovació i de benestar.
Benestar vol dir una ciutat d'oportunitats per tothom. Donar resposta als que tenen més necessitats. Producte de dues coses que ens afecten molt especialment, l'atur i el canvi demogràfic. Esperança de vida de 86 anys a les dones. Una ciutat oberta al món. Una ciutat impulsora del país. Per fer realitat això es necessita un gran compromís. Un gran compromís social que permeti donar resposta a les necessitats de les persones, però que per sobre de tot, generi treball i habitatge. Treball i habitatge. Hem d'assegurar que la incipient recuperació econòmica que es comença a percebre arribi a tothom i que no deixi a ningú enrere. La nostra actuació centrarà en definitiva en donar resposta a les tres prioritats que tenim marcades com a ciutat: l'atenció a les persones, especialment les més vulnerables, la reactivació econòmica i la creació d'ocupació, i fer que Barcelona funcioni. Fer que Barcelona funcioni amb uns serveis de qualitat. La primera prioritat, l'atenció a les persones que ho passa malament. El 2014 vam fer un increment del 7,2% del pressupost de protecció i promoció social. Increment acumulat del 30% des del 2011. L'atenció social no és una despesa. Hi ha molta gent que mira, això són els que gasten, la despesa. M'ho he sentit com a conseller de Sanitat, no val això. L'atenció social és importantíssima per la convivència, però és que a més és importantíssima perquè genera activitat econòmica i genera ocupació. Hi ha un nou paradigma que nosaltres impulsem i que no pararem d'impulsar, que és la intervenció social, una estratègia compartida entre l'Ajuntament i el tercer sector social. Un acord ciutadà, 525 entitats amb l'Ajuntament que col·laboren, que treballem, perquè el tercer sector s'ha convertit en una base importantíssima per l'atenció social, però també creadora d'activitat econòmica. Un tercer sector social cada dia més professionalitzat. Però a més aquest tercer sector social té una altra cosa. Al seu voltant s'uneix quantitat de gent, voluntaris i voluntàries. Gràcies a això se'ns ha donat que som la capital europea del voluntariat 2014. Reducció del 23 temps del temps d'espera a la visita als centres de serveis socials. Bàsic. Hem de tenir uns serveis socials eficients. Uns serveis socials que prioritzin l'atenció a les persones grans, discapacitats i gent dependent. Hem ampliat el servei d'atenció domiciliària i el servei de teleassistència. 67.000 persones usuàries, sense ni una llista d'espera. Hem acabat les llistes d'espera. I amb l'utilització de noves tecnologies. No té sentit que parlem de smart cities si això no és en benefici de les persones. Hem creat la targeta solidària d'aliments amb una filosofia diferent, dignificar la percepció dels ajuts alimentaris. No podem tolerar que en aquesta ciutat la gent passi gana. Ningú pot passar gana. Hem ampliat les places menjadors socials. Hem donat la totalitat a les beques menjador, berenars nutritius, àpats a domicili i àpats en companyia. Ningú es pot quedar amb gana, costi el que costi, costi el que costi. No podem tolerar això. L'habitatge és un dret bàsic de les persones i constitueix el quart pilar de l'estat del benestar. És un dels principals factors de desigualtat que tenim i la política d'habitatge està destinada a lluitar contra aquestes desigualtats. Això no ens ha passat ara. En èpoques de creixement econòmic hem generat aquestes desigualtats. Les polítiques d'habitatge van destinades a persones i famílies que no disposen d'habitatge i el necessiten, que disposen d'habitatge i no el tenen condicions o que tenen el risc de perdre'l. Gravíssim.
Treball i habitatge són les dues condicions bàsiques que una persona ha de mantenir per estar plenament integrada a la societat. No hi ha cohesió social, no hi ha integració sense això. Les polítiques d'habitatge són polítiques socials. No han de ser polítiques econòmiques. Tenen una repercussió econòmica, però són polítiques socials. Per això cal fomentar, potenciar fórmules que garanteixin el dret a l'habitatge a les persones més necessitades o en risc d'exclusió. La construcció d'habitatges no és només una de les línies possibles polítiques. No és l'única línia a construir. S'ha de construir, però no és l'única línia. Volem incidir en el parc construït, volem incidir en la rehabilitació, volem incidir en els habitatges buits, volem incidir en el mercat de lloguer i volem influir a la gestió del sòl. Tenim un pla que es diu Plan Penta. Barcelona ha estat pionera en promoure mesures preventives per fer front als desnonaments. Treballava en col·laboració amb entitats del tercer sector, entitats financeres, col·legis professionals i administració de justícia. L'Ajuntament va ser el primer en deixar de cobrar l'impost de la plusvàlua. Vaig demanar al govern espanyol destinar a lloguer social part dels habitatges absorbits pel banc dolent. Vaig demanar a bancs i caixes aturar els desnonaments de persones i famílies en situació de vulnerabilitat. Hem fet convenis, és veritat, hi ha entitats que ens han fet molt de cas. Fer convenis amb entitats financeres per a la cessió de pisos buits destinats a inclusió social. Hem de seguir treballant-hi. L'Ajuntament, és veritat, sancionarem, dins d'un marc legal, sancionarem a les entitats que mantinguin pisos buits, especialment en aquelles zones necessitades d'habitatge, com Ciutat Meridiana, Trinitat Vella i el sud-est del Besòs. No és que tinguem interès en sancionar per sancionar, no és ridícul això. Nosaltres el que volem és que responguin aquestes entitats. No les volem sancionar. Nosaltres el que volem és que entenguin que no podem continuar igual. Això és el que hem de fer, no? Ens hem proposat finançar habitatges, no? Estem treballant per ampliar el parc públic d'habitatge de lloguer. Un habitatge de lloguer assequible i ho volem fer construint 1.000 nous habitatges de lloguer els propers 2 anys. Ens hem proposat finançar aquests habitatges amb recursos que obtindrem de la creació d'una societat mixta de gestió d'un grup d'aparcaments municipals. Estem convençuts que podem treure un mínim de 100 milions d'euros. A més, hem posat 189 pisos de lloguer assequible, propietat de Regesa, a Torre Baró, subvencionar el 50% del preu de lloguer. Hem fet un conveni amb la Universitat de Barcelona perquè en aquest mateix lloc fem la cessió amb ells de 32 habitatges. Hem adquirit un edifici propietat de Regesa, Torres i Baixes, 41 habitatges. Continuem comprant. No habitatges plens. Hi ha gent que vol que comprem habitatges plens. Jo no compro habitatges plens. Això no té cap sentit. Nosaltres, si a cas, comprem habitatges buits per posar-los al servei. Fem una aposta per promoure la bona habitabilitat dels edificis. El Pla d'Intres a Ciutat Vella fa el seguiment de molts edificis en mal estat, instant els propietaris a la seva rehabilitació i manteniment. I estem disposats a comprar edificis a Ciutat Vella. I ser capaços de remodelar-los i racionar-los i posar-los en servei. Hem posat una partida il·limitada per evitar la pobresa energètica. En el 2013 hem donat 3.117 ajuts, més de 500.000 euros. És una altra cosa que no ens podem permetre. Diu, per què diu il·limitada? Perquè no podem deixar la gent sense electricitat. És de sentit comú. L'atenció a les persones sense llar també és prioritària. És prioritària i hi ha cops que hi ha gent que es confon i confon el sense llar amb la gent pues, que es troba sense sostre. Són coses diferents, però hem de ser capaços d'atendre'ls, de donar resposta. Hem ampliat les places d'allotjament dins de la xarxa a l'atenció a les persones sense llar.
Hem fet, el 2003, hem obert un nou centre d'allotjament temporal familiar a Navas i el centre per a persones soles i parelles a Hort de la Vila, a Sarrià. Hem fet un nou centre d'allotjament temporal familiar a la ciutat, a Sant Pere Més Baix. Estem construint un nou centre d'urgències i emergències socials de Barcelona al carrer Llacuna. I hem sigut capaços de fer un nou centre permanent d'acollida nocturna a Sense Sostre al passatge 2 de maig en el marc de l'operació Fred. Fa pocs dies vam inaugurar un nou servei de lluita contra la violència masclista i el proper any obrirem un nou centre per a famílies amb adolescents i un nou centre d'atenció a la infància. Així mateix, nosaltres hem de fer que Barcelona segueixi sent una ciutat de referència a la promoció d'uns hàbits de vida saludables i per la promoció de l'envelliment actiu. Això que us deia, 86 anys l'esperança de vida d'una dona. La salut és un element transversal en moltes de les nostres polítiques. L'esport també és un vehicle per l'educació en valors, per millorar la qualitat de vida i també per la integració. Hem de fer un fort impuls a l'esport en l'estat escolar amb una oferta de 160.000 places per a la pràctica esportiva a la nostra ciutat. També estem oferint allotjament temporal, inserció social i laboral de les persones en situació irregular afectades pels desallotjaments als assentaments del Poble Nou. He de dir una veritat, hi ha un tema en el que no me'n surto i que no ens fan cas. Una persona que no tingui els papers en regla ha d'aconseguir un permís temporal. Si no és impossible, si no som capaços de fer això, no ens en sortirem. I he demanat una entrevista a la delegada del govern, demanant-li una reunió constructiva, no només per parlar d'aquest tema, sinó per parlar-li de la situació del CIE a la zona franca, perquè jo crec que n'hem de parlar d'una manera constructiva, no consisteix tirar-se els plats pel cap, però això no pot ser. Hem de veure com ha de funcionar això, com han d'anar les coses i com som capaços de fer que les coses vagin endavant amb respecte als drets individuals i col·lectius de la gent. Hi ha un compromís seriós de l'Ajuntament amb la millora de l'escolarització i la promoció de l'èxit escolar. 2013, 16 milions d'euros. 2014, 17 milions d'euros. En manteniment, conservació d'escoles i equipaments educatius de la ciutat. Hem fet noves escoles, Mediterrània, Sant Martí, l'escola Bressol Caspolino i la ludoteca de la Barceloneta. Vagin a veure, val la pena. M'hi va portar la Mercè Oms, val la pena. El 2014 destinarem 25 milions d'euros a reformes, ampliacions i millores de les escoles. Construirem nosaltres, suposo que tothom em dirà de tot, l'Escola Univers. La construirem nosaltres. La Generalitat no pot, ho farem nosaltres. I farem les escoles Bressol, Guinardó, Xarmanetes i l'Escorial. Impulsarem polítiques innovadores com l'FP Dual per augmentar la col·laboració amb les empreses. S'està fent, ho hem d'augmentar molt més, és el futur, és el futur. Programes formatius adreçats als joves que han acabat ESO i no han obtingut titulació per facilitar la seva incorporació al treball. La taxa de graduats d'ESO, atenció, ha crescut 5 punts des del 2010 i es troba avui en el 89% per sobre de la mitjana de Catalunya. I això és molt important. Quan es parla que no va a l'educació, perdoni. Hi ha una millora molt important. Això són polítiques de progrés adreçades a millorar el benestar de les persones. La segona prioritat perquè el 2014, com no pot ser altra, és la reactivació econòmica i la creació d'ocupació. Ha de ser una obsessió, perquè l'atenció social és important, atendre la gent és molt important, però la integració i la inclusió social de les persones ve pel treball. Hi ha molta gent que rep ajuts, però que em diu, però vull treballar, vull treballar. L'activitat econòmica que genera la ciutat ha de revertir en el benestar i la qualitat de vida de les persones.
perquè no hi ha progrés social sense progrés econòmic. Hem de millorar les condicions d'ocupabilitat de les persones que s'han quedat sense feina i dels més joves. Creat el programa Proper, servei personalitzat per a persones aturades de llarga durada. 1.000 noves places per a persones majors de 45 anys. 400 places per a persones en risc d'exclusió social amb noves clàusules socials de contractació pública aprovades per l'Ajuntament. El 2013 hem impulsat Barcelona Crea Ocupació, de foment de contractació estable. 3.000 euros a les empreses per contracte indefinit d'aturat de llarga estada o jove de 16 a 29 anys. Fins al mes de novembre s'havien aprovat les subvencions de 144 contractes de 255 presentats. 2014, farem un nou programa d'ocupació per oferir 450 llocs de treball mitjançant ajuts a la contractació que reforcen la intervenció municipal en aquells barris on es concentra l'atur. Adreçat als col·lectius més castigats per la crisi, per inserció en empreses en creixement, sobretot empreses del tercer sector social. Seguirem reforçant la formació, l'acompanyament i l'assessorament laboral als joves, en sectors de futur com la tecnologia mòbil, les smart cities, les energies renovables. Les polítiques de Barcelona Activa també estan orientades a les empreses. Per crear ocupació ens fan falta empreses que creixin i empreses de nova creació. Volem consolidar la plataforma Barcelona Grow a l'edifici Mediatic. Oficina d'atenció a l'empresa, en col·laboració amb la Càmera de Comerç, amb serveis actius, constitució empresarial, 383 empreses constituïdes, finançament 12,9 milions aconseguits, transmissió empresarial a l'empresa, 20 transmissions realitzades, cerca de treballadors, 299 ofertes gestionades, acollida d'empreses internacionals, 21 empreses instal·lades que generen més de 200 llocs de treball, localització empresarial, 90 empreses ateses. Dins de Barcelona Grow també impulsarem nous espais d'incubació. Startup Barcelona, empreses de tecnologia mòbil, la incubadora de l'Agència Espacial Europea i la incubadora d'empreses de Cisco a l'edifici Mediàtic. Seguirem potenciant, amb la col·laboració de Barcelona Global, la marca de la nostra ciutat a l'exterior. Crec que és molt important. Viatges a l'estranger, a la Xina, Estats Units, a Israel. El 2014 anirem a Latinoamèrica, molt important, per captar inversions i per acompanyar empreses d'aquí que es volen internacionalitzar. Acompanyar les empreses d'aquí. Economia diversificada, això és el que tenim nosaltres, amb sectors tradicionals molt competitius, comerç, indústria, serveis, turisme, noves tecnologies. Farem mesures de suport i impuls al comerç tradicional, competència deslleial, locals buits, obres de llarga durada, establiments emblemàtics, hem d'ajudar aquesta gent. Remodelació dels mercats municipals, Sant Antoni, el Ninot, Sants, Galbany, Guinardó. En 2013 hem posat en funcionament Guinaueta, Provençals i el nou mercat dels Encants. La ciutat ja ha remodelat 19 dels 43 mercats municipals. Amb les remodelacions en marxa es preveuen crear 1.100 nous llocs de treball. Estem treballant amb els eixos per mantenir l'equilibri comercial i preservar el comerç de proximitat als barris. Saben que aquesta és una aposta de sempre. Necessitem comerç de proximitat perquè fa ciutat. Mantindrem un model de turisme responsable, construït entre tots, a través d'aquesta col·laboració que ha sigut exitosa a través de la col·laboració públic-privada. 7,5 milions de turistes, 16 milions de pernoctacions hoteleres. Sempre protesto pel mateix. Creiem que nosaltres hauríem de gestionar l'IVA del turisme. Sempre que veig el senyor Montoro ens expliquem la mateixa història. Mai em diu que no, però mai ho fa. Volem evitar la concentració turística en pocs llocs, per tant farem plans de turisme districte. No vull que el turisme acabi afectant el nostre dia, l'afecta, però no volem que l'afecti negativament. Per això la millora de la mobilitat a la Sagrada Família, el Pla Cor a la Rambla,
o la millora d'afluència de visitants al Parc Güell. Gràcies a Turisme de Barcelona hem fet una cosa important aquest any. Hem fet una celebració de les campanades. Hi havia gent que no ho entenia. Ha estat un èxit. 70.000 persones, famílies senceres. No turistes, famílies d'aquí, que han anat a aquesta celebració. Però a més ens serveix per donar una imatge al món, que també és important. Però això ho ha disfrutat la gent d'aquí. Barcelona també apostem pels nous sectors estratègics de futur, com les tecnologies mòbils, les smart cities, el vehicle elèctric, l'economia verda, la biomedicina, l'agroalimentació, la nàutica o la logística. Som capital mundial del mòbil. S'han iniciat diversos projectes per posar la tecnologia mòbil al servei de les persones, educació, salut, mobilitat, comerç, turisme, logística. Si un dia no saben què fer, vagin a veure el que hi ha muntat a Telefònica, a la Diagonal. Espectacular. Els projectes d'Smart Cities, pilar molt important en aquesta etapa de reactivació econòmica. No ens hem d'equivocar, això s'ha de fer el que els deia abans, per les persones. Volem compartir amb ciutats de tot el món els millors projectes que ens ajudin a impulsar una veritable nova economia de la innovació urbana. En 2013 hem fet capaços de crear una cosa, el City Protocol Society. És ajuntaments de tot el món, amb empreses, amb universitats, col·laborant per impulsar aquest nou concepte de ciutat intel·ligent. També el Banc Mundial ha portat a Barcelona un centre de tecnologia i innovació urbana. El 2013, Barcelona ha estat capital mundial del vehicle elèctric. Hi ha hagut un simposi internacional. Hem fet, estem construint el primer taxi elèctric de Barcelona, a Casa Nissan. 20.000 unitats, 100 milions d'euros d'inversió, 700 llocs de treball. Posem en funcionament el primer bus elèctric de la ciutat, completament elèctric, amb una companyia xinesa. Jo no em canso de dir, Barcelona, ciutat de cultura, coneixement, creativitat, innovació i benestar. Quan dic això, els meus companys ja somriuen. Però és vital, la cultura i el coneixement són eines primordials de creació de riquesa. És importantíssim. La cultura no és accessòria, té una força de creació de riquesa espectacular. Tenim centres de coneixement de primer nivell mundial, ISSADE, Graduate School of Economics, universitats de casa nostra. No només aquests centres privats, universitats de casa nostra, de prestigi internacional. Tenim centres de recerca molt importants, Fusion for Energy, el Sincrotró Alba, el superordinador Mare Nostrum, l'Institut de Ciències Fotòniques o el Parc de Recerca Biomèdica. Estem fent una aposta molt important, conjuntament amb la Generalitat i Sant Adrià, per impulsar un nou projecte, el projecte Barcelona Key, Knowledge Economy Yard, el campus tecnològic del Besòs. Gastem 14 milions en manteniment de la xarxa d'equipaments culturals de proximitat, 51 centres cívics, 39 biblioteques, 23 museus i centres d'exposicions. El 2013 hem inaugurat la nova biblioteca del Clot, Josep Benet, i el 2014 inaugurarem la nova biblioteca de Sant Gervasi, Joan Maragall. Aquest any s'ha presentat el quadern de cultura, que dona accés a la cultura mitjançant entrades gratuïtes als més joves. Promoció de la cultura popular i tradicional, difusió de molts aspectes de la festa catalana, recuperació de la celebració de Sant Joan, impuls al programa Cases de la Festa. Hem inaugurat el Born Centre Cultural, 600.000 visitants. Deia, no hi anirà ningú, 600.000 visitants. Hem fet els actes del tricentenari. Hem impulsat un pla, el Pla Barcino, i l'ampliació del coneixement arqueològic de la Barcelona romana. Això és defensa del nostre patrimoni. Importantíssim. Ajuts al comerç cultural de proximitat, llibreries, galeries d'art, sales de música, espais de creació. El programa Fàbriques de Creació ha crescut amb la incorporació de la Sala Beck i la Caldera. Fet grans festivals internacionals, el Grec, el Sonar, Primavera Sound, Docs Barcelona, el nou festival als Jardins de Pedralbes. La gran davallada de les inversions de l'Estat ens obliga a seguir fent un esforç
amb el Fons de Capitalitat Cultural, 4 milions d'euros anuals. Magdeba, Auditori, Mercat de les Flors, Teatre Lliure, Fundació Tàpies, Fundació Miró i Palau de la Música. Enguany posarem en marxa el Museu del Disseny de Barcelona. Iniciarem el desenvolupament del Museu de Cultures del Món i el Canòdrom, que connectarà els serveis d'empreses creatives amb els artistes i creadors de la ciutat. Posem en funcionament un espectacle, que és el recinte modernista de l'Hospital de Sant Pau, que acollirà la seu de diversos organismes internacionals. Això és una joia, això és una joia. Seguirem impulsant somnis, com la muntanya dels museus a Montjuïc. Això és extraordinari. Això té els seus tempos, les seves maneres, però això s'ha de tirar endavant. Volem que Montjuïc esdevingui una veritable muntanya d'esport i cultura. A Barcelona, cultura i esport formen un binomi perfecte, un binomi que ens projecta al món. Barcelona és la segona ciutat més esportiva del món, només després de Londres. Hem tingut un èxit total amb els mundials de natació. Aquest any tindrem la Barcelona World Race amb la nova regata New York to Barcelona Race i també serem seu del campionat del món de bàsquet. Acollirem trofeus internacionals com la Marató, el Conde de Godó de tenis, la regata Puig de Vela o el Barcelona Horse World i la Copa de Nacions d'Hípica. Fem una aposta, aquella gent que en critica, per la Fórmula 1 o per MotoGP, que porten prestigi i generen una increïble activitat econòmica a la nostra ciutat. Més de 300 milions d'euros. Promovem l'esport de base i l'activitat esportiva de les persones, conjuntament amb els clubs i federacions esportives de la ciutat. Fem una aposta per millorar els equipaments esportius municipals, 13 milions d'euros. I continuarem, no sorprenguin, continuarem insistint en la candidatura dels Jocs Olímpics d'hivern Barcelona-Pirineus pel 2026. Hem fet un pas, som membres del Comitè Executiu de la Unió Mundial de les Ciutats Olímpiques, encara no entenc per què no ho érem, perquè tothom ens vol, tothom ens vol, tothom ho vol. Barcelona, per altra part, és la ciutat del món que ha rebut més congressistes. Hem superat a Viena, que era la que més, 119.000 congressistes. Som la tercera destinació europea després de Londres i París per celebrar esdeveniments empresarials l'any 2014. Només la Convenció Mundial de Hewlett-Packard, última, 10.000 persones. Ja sospiren per quedar-se aquí. Ah, és que és molt important, això. Fem la nova edició del Mobile World Congress, una nova trobada entre inversors i emprenedors, i el proper novembre tindrem el 13è Congrés Internacional de Ciutats Educadores, que des del punt de vista conceptual és molt, molt important. Crec que tenim una gran ciutat internacional que està cridada a tenir cada vegada més influència en el futur. Per això no em canso de repetir que hem de treballar plegats i contribuir a la bona imatge i al bon funcionament de la ciutat, fent que aquest èxit internacional reverteixi en la millora del benestar i la qualitat de vida de les persones. No serveix de res aquest èxit si no millora la vida de les persones. La tercera prioritat, fer que Barcelona funcioni amb serveis de qualitat seguint uns criteris d'excel·lència. La satisfacció de viure a Barcelona és molt alta, 7,7, i el 81,1 aprova la gestió de l'Ajuntament amb un 6, la nota més alta des del 2004. Hi ha una reducció del 8,9% dels fets delictius i un bon model de col·laboració entre la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra. La veritat és que hi ha una col·laboració extraordinària. El 2013 van baixar els delictes contra els turistes amb un 10,6. Incorporem aquest any 113 nous agents a la Guàrdia Urbana i 27 nous bombers. I aquest any 2014 convocarem 93 places noves de Guàrdia Urbana i 30 bombers. El 2013 van introduir la neteja a fons els dissabtes en alguns barris de la ciutat. Hi ha gent que em diu, està més net. Jo dic, no, no és suficient. Sempre pot ser més, sempre pot ser més. Amb la neteja no es pot baixar mai la guàrdia. Millorarem l'enllumenat, invertirem 22,4 milions d'euros per invertir en 160 trams
de carrer i renovar 3.300 punts de llum. El transport públic, molt important, és un altre element fonamental per fer que la ciutat funcioni. 5 línies de la nova xarxa autobús i enguany en posarem en marxa 5 més per donar servei al 60% dels usuaris. Aquesta és una aposta importantíssima. La línia 9 del metro a l'aeroport, hem de vetllar per no retardar aquesta línia. El 2016 sembla que podrà ser possible. Jo sempre dic serà 16 o començaments del 17. Però jo, com a alcalde de Barcelona, no em cansaré de reclamar una altra cosa, que és que arribi a la zona franca. Necessitem que arribi a la zona franca. És la zona on moltíssima gent treballa i hem de procurar, dintre les possibilitats que té la Generalitat, que busquem maneres perquè arribi a la zona franca. Tenim un gran repte aquest 2014. Aconseguir un bon contracte programa viable, potent i sostenible pel transport públic metropolità. Aquesta és una assignatura que l'hem d'aconseguir de totes totes. L'endeutament que porta transports metropolitans és impossible. I hem de ser capaços de fer aquest contracte programa, fer un bon pla d'empresa i ser capaços de tirar-lo endavant. Hem de fer la ciutat més segura, sobretot per ciutadans, per ciclistes, pels motoristes. Hem de ser una ciutat d'ordre, no em canso de dir-ho. Nova ordenança de les terrasses, ordenances d'antenes que impulsarà la xarxa de telecomunicacions de nova generació. El 2014 serà un any d'obres. Treballem de manera coordinada perquè les molèsties siguin les mínimes. Però hi haurà projectes, hi ha projectes de gran impacte ciutadà. L'enderroc de l'anella viària de les Glòries, la millora de General Mitre, la cobertura a l'urbanització de les vies de Sants, la transformació a la plaça Gardunya, el carrer de Sant Pere més baix, el triangle Comtal a la via Laietana, la intervenció integral a la Rambla, a Ciutat Vella. Altres millores importants són la tercera fase de la remodelació del barri del Bon Pastor, l'impuls del pla Empenta de construcció d'habitatge a Can Batlló, a la Bordeta, la colònia Castells a les Corts, la Marina del Prat Vermell, la rehabilitació al barri de Can Clos a la Marina del Port, la remodelació del parc de les Tres Ximeneies al Poble Sec, els entorns de les Cotxeres Burbo a Nou Barris, el carrer de Sant Gervasi a Cassoles, el pla de millora de Ciutat Meridiana, l'acabament de la reforma integral de Torre Baró a Nou Barris. Actuarem sobre multitud de places, la plaça Eivissa Horta, la plaça Isop al Carmel, la plaça de la Sedeta i la plaça de la Placídia Gràcia, la plaça de l'Assemblea de Catalunya, la plaça de la Mainada de Sant Andreu. Farem transformacions emblemàtiques de grans vies en el centre de la ciutat, Diagonal, Passeig de Gràcia, Rambla Catalunya, carrer Balmes, Paral·lel, Passeig de Sant Joan. Continuarem una cosa que jo crec que és molt important, el Pla Buits. Convertim solars, espais degradats o en desús en nous espais públics per dinamitzar els barris. Destinarem 45 milions d'euros fins al 2015 en una seixantena d'actuacions de millora de manteniment. A través de la inversió de l'àrea metropolitana remodelarem l'eix de Pere IV, reformarem el paral·lel, farem el passatge del Zoo i farem l'escola dels Encants, que s'obrirà el setembre de 2015. I quan mires el que gastem i què fem, en contra del que diuen algunes persones, els barris de Torre Baró, la Clota, la Marina del Prat Vermell i la Trinitat Nova, amb un índex de renta molt baixos, són els que presenten un volum d'inversió per càpita més alt. Les inversions són un mecanisme de reactivació econòmica i de creació d'ocupació. Se'ns diu per cada 100.000 euros invertits es pot crear 1,5 llocs de treball. Si aquests càlculs que diuen els savis fossin veritat, crearíem 24.300 llocs de treball. Molt important. Barcelona no s'atura i es projecta el món amb potencial de creixement gràcies a les seves infraestructures. Tenim el protocol d'impuls de la construcció de la Sagrera, que és molt important. Tenim ja els nous accessos viaris i ferroviaris al port de Barcelona. Tenim el corredor mediterrani,
molt important. Ara el que hem de fer és el seguiment de tot això, que tot això funcioni. I tenim, evidentment, una situació que tenim un node d'activitat logística espectacular, que és port, aeroport, alta velocitat, corredor mediterrani, fira, zona franca, Mercabarna, amb uns èxits tremendos. Mercabarna va pujar un 30% la seva activitat. La zona franca ha de deixar de ser una entitat que el que es dedica és a jugar amb terrenys. La zona franca és industrial. El que ha de promoure és indústria i llocs de treball. No? Ens ve el primer laboratori industrial europeu de certificació i inspecció per mercat xinès. Som el primer port de creuers. Avui, aquest matí, en el port de Barcelona hem fet una cosa molt important, un conveni entre el port i gas natural per l'ús de gas liquat com a combustible pel tràfic marítim, que ens ajuda a reduir les emissions i la contaminació atmosfèrica. I l'aeroport de Barcelona està consolidant-se amb 35 milions de passatgers com realment un autèntic hub sense ser-ho. I això és una transformació segura. Tenim una ciutat que enamora. Quan passejo pel món, aquesta ciutat enamora la gent, que és admirada per tot el món. És una ciutat atractiva, amb una situació geogràfica privilegiada, amb un clima privilegiat, ben connectada, amb unes infraestructures magnífiques i amb bona qualitat de vida. Però hi ha gent que ho passa malament. Això és la gran paradoxa. Tot aquest atractiu ens ha generat un gran orgull. Gran orgull de ciutat, de viure a Barcelona. Com a alcalde, de totes maneres, la meva obligació és que tots visquin bé. Tots. El meu somni com a alcalde és fer de Barcelona una ciutat de referència en el món de benestar i qualitat de vida. Una ciutat que es conegui pel seu nivell de solidaritat envers els altres i les persones que ho passen més malament. Una ciutat on la pobresa no s'amagui, sinó que es combati. Una ciutat sense desigualtats i on tothom tingui les mateixes oportunitats de desenvolupament. Una ciutat socialment justa que redistribueixi equitativament la riquesa que genera. Tenim eines, no totes, però tenim moltes eines. Tenim il·lusió i tot el potencial per tirar endavant aquest projecte de ciutat, a curt, a mig i a llarg termini. Compto amb tothom per fer-ho possible, amb tothom, especialment amb els grups municipals. I compto amb una cosa que no té preu, que és un equip de regidors extraordinari, de gestors extraordinaris, encapçalats pel Constantí Serrallonga, de gent, de personal, de funcionaris, amb una dedicació extraordinària. Hi ha gent que es creu que les coses passen per casualitat. No passen per casualitat. Una cabalgata de Reis, per exemple, no passa per casualitat. Que sigui un èxit és perquè hi ha una senyora que es diu Marta Almirall amb tot un equip de gent que treballa, que ho fan magnífic. Vull que l'orgull de viure en aquesta ciutat sigui un orgull col·lectiu, compartit per tots els barcelonins i barcelonines. Moltes gràcies a tots. Bé, respecte al que deia del temps, doncs ha passat això, no? L'alcalde ha fet llar, però ara teniu molta estona. Bé, aviam que mirem el títol i direm l'alcalde fa inventari exhaustiu i si té temps respon algunes preguntes. Jo tinc fins a les 10, Bé, intentem, per tant, guanyar temps i anem mentre qui vulgui fer preguntes ja sap el procediment. Hi ha persones aquí que recullen papers, hi ha algunes que ja les hem, rebudes i que, en fi, encara algun dels temes que l'alcalde ha tractat. S'heu referit al dèficit insostenible del transport públic i us pregunten, amb aquest dèficit insostenible pot un conductor d'autobús cobrar entre 2.500 i 3.000 euros sou equiparable a un segon pilot d'avió o a un directiu d'empresa?
Home, jo crec que aquesta no és una pregunta correcta. El sou dels treballadors públics, jo crec que és un sou que es lliga a través de convenis, i els convenis són els que són i s'han de respectar, i jo crec que no és que cobrin el que no els hi toca a aquesta gent, no? Jo crec que fan una bona feina, tenim un bon servei d'autobús en la nostra ciutat, i el dèficit que es produeix i la situació de desequilibri es produeix per una raó, perquè el transport públic es finança a través d'un contracte programa en el que hi ha Estat, Generalitat i Ajuntament. La Generalitat aguanta el tipus i manté la situació. El que no pot ser és que l'Estat central els tres últims anys ens vagi baixant les quantitats, perquè això porta a la ruïna. I per tant això exigeix sentar-se, ser capaços de fer un pacte seriós que compleixi tothom de quines quantitats aporta cadascun. A la vida no es pot actuar només pujant tarifes. Pujar tarifes. Hem pujat entre tots tarifes. Però això no pot funcionar pujant tarifes. En una situació de crisi, en moltes ocasions, les tarifes no s'han de pujar i el que s'ha de pujar és l'aportació de les administracions. I jo crec que hem de posar-hi sentit comú, ser capaços de lligar un pla a 20-30 anys que permeti un finançament clar i que permeti l'equilibri d'aquestes entitats. Aprofitar que parlem de transport, hi ha una pregunta que, com no té, no hi ha persona que la formuli, entenc que em cedeix a mi el fet que pregunti a l'alcalde. L'ATM ha anunciat que es reunirà amb el moviment ciutadà contra l'augment de les tarifes del transport públic. Es planteja la creació de títols socials? Continuaran els increments de tarifes? Hi ha un límit? No, ja n'hi ha de títols socials i se'n poden estudiar més de títols socials. No és veritat que no hi hagin títols socials. És més, aquest any, per exemple, la T-Més o la T-Trimestre, l'augment que han tingut és de zero. Dius, home, doncs hi ha títols que sí que han augmentat, i han augmentat un 5,8%. La diferència de tarifa d'aquí a Madrid és molt important, però molt important, eh? La T10 equival a 10,30 i a Madrid 12 i pico. Té sentit pujar-ho més? No, no té sentit. Però el que no pot ser de cap de les maneres, que ja vaig contestar l'any passat amb una pregunta així en aquesta mateixa sessió, el que no es pot fer és anar augmentant el dèficit. 500 milions de dèficit? Diu, no, continuarà augmentant. No, no, no es pot augmentar el dèficit, perquè augmentar el dèficit és acabar amb aquesta empresa. És a dir, fer dèficit és la pitjor actuació social que es pot fer en aquests moments. I per tant hem de ser seriosos, hem d'anar a parlar amb seriositat, amb un pla d'empresa ben fet, i ser capaços de les tres administracions sentant-se i buscar les solucions que hem de donar, que jo crec que això és el que hem de fer entre tots nosaltres. Bé, l'Adrián Caballero està per aquí, vol fer la pregunta. Sí, endavant. Bé, jo li volia preguntar quins són els reptes de l'Ajuntament de Barcelona en qüestió de transparència institucional i el que es coneix com a Open Data. Sí, també nosaltres anem a tirar endavant precisament aquest any tot un programa de transparència de l'Ajuntament de Barcelona que l'haurem de pactar amb tots els grups, però jo crec que ho tenim molt avançat, aquesta és la veritat, i per tant jo crec que aquest any podrem presentar un pla d'Open Data a la ciutat de Barcelona que jo crec que ens col·locarà en una situació exemplar respecte a altres ciutats. Bé, una altra qüestió que també es planteja des de la sala perquè la faci jo. Hi ha alguna previsió per atreure la presó model de l'ubicació actual? Sí, sí, però quan no ho sé perquè no depèn de mi, això depèn de la Generalitat, però sí que hi ha la voluntat de treure-la i haurem de negociar i discutir com es fa, i la veritat és que aquest és un tema que la situació econòmica de la Generalitat ho fa com a mínim complexa, però la voluntat és molt clara per part de la Conselleria d'Interior. Bé, el Xavier Durant està per aquí. Xavier Durant... No, doncs pregunto jo el nom seu. Barcelona és una de les ciutats europees amb més contaminació. Què pensen fer per situar-se als límits
permesos per baixar l'actual... No som la ciutat amb més contaminació, primera, no? Jo crec que sempre la gent tendeix a exagerar, també la gent tendeix a no saber d'on venim i on estem. Aquesta ciutat era una ciutat molt contaminada fa anys perquè era una ciutat industrial que contaminava moltíssim. La gent sempre dona la culpa de la contaminació i una part de la raó és amb la circulació, però avui precisament que ens han presentat això del gas liquat pels vaixells i pels camions, ens han explicat el que passa i el que contamina un vaixell. Et quedes parat. 15 vaixells són com 800 milions de cotxes. 800 milions de cotxes. Llavors, quan estem dient, escolta'm, per contaminar hem de fer segons què, jo dic que és una mica sorprenent, jo dic que hem de saber tots de què estem parlant. Jo crec que la decisió que s'ha pres aquest matí, la signatura que s'ha fet aquest matí amb gas natural Fenosa, és una notícia per la nostra ciutat extraordinària, extraordinària, perquè ens ajudarà a descontaminar. L'altra cosa important per descontaminar és, evidentment, que és la mobilitat, hem de pacificar el tràfic, i hi ha una cosa importantíssima, importantíssima, que és el vehicle elèctric, que jo crec que ens ajudarà molt, també. Hi ha una altra cosa que jo crec que és important en una ciutat com aquesta, que és la suspensió de partícules. Això hem descobert que carregant amb una substància que fa que pesin més les partícules, doncs disminueix la contaminació d'una manera important. Aquí, com que és una ciutat de sequera, doncs s'estendia a no regar, doncs ara resulta que és molt millor que reguem. Bé, una altra pregunta diu, per guanyar 100 milions que vostè ha dit en la seva intervenció dedicats a despesa social, calia privatitzar els aparcaments de Barcelona que són molt rentables i que ara estaran gestionats o tindrà la participació majoritària una empresa privada? Això és molt interessant perquè la gent que normalment em pregunta aquestes coses no deu saber la realitat que tenim en aquesta ciutat. Fa molts anys que estan concessionats aparcaments en aquesta ciutat. No els he concessionat jo. I nosaltres tenim un plantejament de dir, escolta'm, primer, jo no penso vendre res. Jo no venc ni un aparcament. Jo no venc res, per tant, jo no privatitzo res, no venc res. Sí que jo crec que nosaltres podem treure profit d'aparcaments que tenim nosaltres, que si donem la gestió, doncs se generen diverses coses, no? 100 milions d'euros que podem invertir, crear activitat econòmica amb la construcció i, a més, generar una acció social d'habitatge a baix preu. De què ens serveix tenir aquests aparcaments? Els guanys que ens donen, de què ens serveixen ara? Doncs jo dic, escolta, amb això ens permetrà fer 1.000 habitatges de lloguer a baix preu. Això és extraordinari. Jo hi ha moments que no ho acabo d'entendre, però és que hi ha moltes coses que jo no entenc d'aquesta ciutat, perquè hi ha ocasions que uns venen el 85% dels serveis funeraris, el 85%, ens quedem al 15%, i ara si jo em vull treure de sobre el 15%, que no serveix de res, tenir el 15% d'una empresa no serveix de res, de res, si jo em vull treure el 15% d'això i el vull dedicar, per exemple, a acabar l'Hospital del Mar, em diuen que no, perquè em diuen que és privatitzar. I dic, jo acabaré anant al psiquiatre. Ara, això, escolta'm, com que hi ha gent que ho compra, van explicant una espècie d'història que, escolta'm, que no és veritat. Jo no tinc cap interès de privatitzar res. Jo no he privatitzat mai res. Jo no privatitzo les coses. Jo he estat sempre en el món de la sanitat, als hospitals, no he privatitzat res. El que jo crec que hem de treure és profit del patrimoni que tenim. No pot ser que nosaltres tinguem un patrimoni i que no sigui actiu, que no ens generi coses que ens facin avançar. En el moment actual, generar activitat econòmica, posar aquests actius en funcionament,
és importantíssim. En una situació que probablement som l'única administració que té aquesta capacitat de fer això. Pues estaríem boixos que no ho féssim. Bé, la Patricia Gavatxo. Canviaré la pregunta. Canviaré la pregunta, es canvia. Quina em volies fer, Patricia? Després li faré. Això queda el secret de la Patricia. Estic interessat, jo. Després li faré, senyor alcalde. No, la pregunta que li faig ara és, hi ha alguna manera d'evitar la pèrdua de comerç emblemàtic per la qüestió de la llei del lloguer? És a dir, pot l'Ajuntament evitar que tanquin botigues centenàries que queden molt poques a Barcelona? Hey, hem de fer un pla. Si no va de pressa, no l'estem, queda cap. Bueno, l'estem fent, és complexa, eh? Tampoc és segur que quan ho faci s'ho pugui solucionar tot, eh? Perquè després hi ha la situació personal de cada persona i la situació que té. Hi ha ocasions que són comerços emblemàtics, però tu vas a veure aquest comerç abans que tanqui i te n'adones que tancarà. Hi ha altres casos que no, eh? És a dir, això quan hem de parlar d'aquests temes, jo crec que els hem de parlar en profunditat de si és veritat o no. Nosaltres preservem l'aspecte del comerç, aquest és un aspecte, i després hem de decidir si preservem l'activitat i com ho fem per fer-ho legalment, això. Per tant, ho hem de fer, hi ha tot un pla de comerç que s'està elaborant per donar resposta a això, no serà fàcil, veurem a veure si tothom hi està d'acord o no hi està d'acord, però evidentment la voluntat és portar aquest pla endavant per intentar salvar el màxim possible. Hi ha gent que és propietària d'un local que, clar, que està rebent pues, 800 euros i que es troba que n'hi ofereixen, vaja, que pot llogar-ho per 6.000. Ma, pues és difícil explicar-li a aquest senyor, és complicat, no? Ara jo crec que sí que podem preservar pues, la tipologia del comerç, hem de buscar les maneres i evidentment l'estètica del comerç, perquè seria una llàstima que segons quina estètica es perdés. Leandre? Allà. Sí. Se sent? Sí, només van tres polítics en actiu de l'estat espanyol a Davos i un d'ells és vostè, l'alcalde de Barcelona. M'agradaria saber quin paper tindrà en aquest foro, si tindrà alguna intervenció i en aquest cas quin serà el missatge que donarà el foro sobre Barcelona. A Davos estan interessats en dues coses respecte a la meva persona, no? Que expliquem pues, temes sobre urbanisme i Smart City, que és un tema que avui dia està de moda i que li interessa a tothom, i després hi ha una situació especial que és una casualitat que dona la casualitat que l'alcalde de Barcelona i l'alcalde de Roma són metges. Llavors els interessa també saber aspectes de la nostra visió de la sanitat. No? L'alcalde de Roma és un senyor format a Pittsburgh i que es dedica als trasplants, i que no sé si ho farà bé o no a Roma, però jo l'he conegut fa dos mesos i em va semblar interessantíssim, i quan em van dir, escolti'm, per què no parla més de sanitat, i em va dir convidi algú més, doncs vaig dir l'alcalde de Roma, perquè crec que pot ser molt interessant doncs, també el seu punt de vista. Molt bé, unes dues preguntes que ens arriben per, que se'n deia abans, vies telemàtiques. El Daniel Media li pregunta, Barcelona ha estat designada com a segona ciutat del món més esportiva. Jo no sé si aquest titular l'alcalde l'ha donat perquè sí. Ha dit tantes coses ja ho he dit, que... Ho he dit, sí, no, sí. És... Una de les moltes coses de pressa he dit això. Ah, això, ja no les he captat totes perquè ja les meves retencions avui les has posat, això és un èxit. Les has posat a prova. Bé, com es pot aprofitar, pregunta, aquesta designació per la projecció de la marca Barcelona? Bueno, és que una part de la marca Barcelona va lligada també a l'esport, és a dir, jo crec que la marca Barcelona té moltes vicissituds i una cosa que ens ajuda molt pues és l'esport. És a dir, jo sempre dic, el campionat mundial de natació, ara si m'equivoco, mai te fan dos, tota la informació i tot l'impacte mediàtic de les televisions
si ho haguéssim de pagar ens hagués costat uns 1.000 milions d'euros, 1.300 milions d'euros, encara m'he quedat curt, no? Això és al·lucinant, això és al·lucinant, sorprenent. I això jo crec que és molt important, no? Quan fas una marató, tu fas una marató que estava morint-se, es va professionalitzar la marató, això no ho vaig fer jo, els anteriors ja ho van començar, i escolta'm, 20.000 persones corren la marató de Barcelona, dels quals la meitat venen de fora. Al·lucinant. Al·lucinant, això és una cosa sorprenent. I això dona imatge de Barcelona i és un impacte molt important. Què volem? Que no sigui l'únic impacte. O sigui, jo no vull que l'únic impacte sigui l'esport. No vull que l'únic impacte sigui el turisme. Jo vull que l'impacte també sigui la cultura, que sigui el coneixement, que siguin les universitats, que sigui... Volem que els impactes pues, siguin diferents i això ens dona una força tremenda, no? Però és veritat que l'esport a casa nostra pues, ens dona una força espectacular. I escolteu, no ens enganyem, tenim la sort, pues, a més que hi ha el Barça, que això té un impacte increïble, no? I escolta'm, tot el dia tothom parla de Barcelona, de Barcelona. Escolta'm, això no té preu, no té preu. Ara, un dels impactes més gros de la ciutat de Barcelona, no ens enganyem, és el clima. Quan nosaltres diem que no tenim riqueses naturals, no diem la veritat. Nosaltres tenim una riquesa natural impagable, que és el clima, i tenim una cosa que també és impagable, que és el mar. El mar Mediterrani, no qualsevol mar. Jo tinc una filla a San Diego que vas a veure el mar allà i, escolta'm, des de l'acantilat fa maco, però quan baixes a la platja jo dic, escolta, però si aquí no et pots banyar, tu, si fot un fred, un vent... Bé, via Twitter ens arriba una altra pregunta. Com és que Barcelona no té connexió directa amb la Xina, que és un dels principals emissors de turistes cap a la ciutat, a part de productes barats? Això ho he afegit jo, eh? Només cal que contestis el dels turistes. No, amb Xina tenim un problema de visats i hem de procurar que els visats siguin més fàcils, punt un. I segona, necessitem que línies aèries pues, facin aquesta aposta. I això tot el dia estem perseguint de mirar a veure com aconseguim obrir noves línies per generar aquestes connexions. Jo crec que això... Escolta, fa uns anys ningú es creia que l'activitat en l'aeroport de Barcelona seria la que té ara. Nosaltres tenim un problema de qui gestiona l'aeroport, però diguem la veritat, el Consell de Rutes que hi ha ho fa molt bé, la gerent de l'aeroport ho fa molt bé i tenim una situació d'un aeroport de Barcelona que sense que es noti s'està convertint en un hub. És curiós això, jo dic, escolta, està fent un canvi aquest aeroport, pues, escolta, això és molt important, no? Joaquim Marquès està per aquí. Sí. Moltes gràcies, alcalde. Ha anunciat i ja la xarxa s'està corrent que Barcelona sancionarà les entitats financeres que tinguin pisos buits. Té un pla determinat de com fer-ho? Quants pisos buits tenen les entitats financeres a Barcelona? En quins barris? Vostè ha citat tres barris, no sé si aquesta actuació només es limitarà a aquests tres barris que ha citat o a tots els barris. Quin tipus de sanció? Com ho té? Pot aprofundir més? És on tenim la situació més complexa en aquests tres barris, no? I és on, a més, hi ha més desnonaments i és on hi ha situacions més límit, perquè en molts casos hi ha gent que està de lloguer i que fan aquests desnonaments i es produeixen aquestes situacions. No? Llavors, escolta'm, nosaltres el que sí que tenim molt clar, no, nosaltres no tenim una situació com passa a altres ciutats. El mercat de l'habitatge a Barcelona no és veritat que tingui un acúmul de pisos molt importants. No és veritat, no és veritat. No? Tenim pisos que hi ha entitats que els hem d'apretar i el plantejament que fem és apretarem aquestes entitats. No?
El que passa és que això ho hem de fer des de la legalitat. Jo no em vull ficar amb la més gent que fa les coses, i això exigeix sentar-se, fer-ho molt ben fet i fer-ho des de la legalitat. Però jo ja els dic que la proposició que vol entrar a Iniciativa pel proper plenari, nosaltres la votarem a favor. Però les coses les hem de fer no inventant, sinó des de la legalitat, que vol dir posar-se a treballar i fer-ho ben fet, perquè ho hem de fer des de la legalitat. Sí que volem donar el missatge clar, i per això ho dic jo avui aquí, de que nosaltres actuarem. Diu, home, llavors sancionarà. No, no, jo no vull sancionar ningú. Jo el que vull és que ells facin el que han de fer. Les entitats bancàries no tenen per què ser sancionades si fent el que hem de fer, que és posant-se d'acord, veure-ho i, escolta'm, veure amb quines podem col·laborar, perquè jo estic disposat com a ajuntament a col·laborar, perquè la nostra obsessió és fer una política d'habitatge seriosa. Aquí durant molt de temps s'ha fet una política d'habitatge de venda. I això, bueno, doncs durant una època ha funcionat, però jo crec que ha sigut disparatat. I nosaltres anem a fer una política d'habitatge de lloguer a preu assequible. I no pararé en fer aquesta política. Passi el que passi. La Meritxell Martínez, que està per aquí, ha fet una pregunta d'aquesta mateixa línia, si la vols canviar o vols incidir. Ah, si volen les dades, propers dies els donarem les dades de tots els pisos que hi ha, que tenim, que sabem, perquè falta que ho sapiguem tota la vida, no tot se sap. Quan parles de pisos buits has d'explicar què vol dir un pis buit. Jo crec que les coses s'han de fer ben fetes, les farem ben fetes, però és veritat que hi ha aquesta voluntat de sancionar a qui no col·labori. Que vulguis. Alcalde, a l'anterior alcalde Respon li van preguntar com anava la taula de trobada i de diàleg amb els bancs i vostè mateix ens va reconèixer que donava pocs fruits. Aquest any ens explica que el sancionarà. S'entén aleshores que aquesta taula ha fet aigües, ha fracassat? No, nosaltres amb molts bancs tenim molt bona col·laboració. Jo ara diria una mentida si no digués que hi ha molts bancs i moltes entitats bancàries amb les que nosaltres tenim una gran col·laboració en tots sentits. Quan han de desnonar algú es posen en contacte amb nosaltres, hi ha una bona col·laboració, però una altra cosa diferent és aquest aspecte dels pisos buits, no té res a veure, però amb els bancs que han de desnonar i tal, amb molts nosaltres tenim una relació molt bona. Després hem arribat a acords amb bancs, amb el Banc de Santander, amb altres bancs, hem arribat a acords importants des del punt de vista de pisos i per tant no és veritat que no hi hagi una bona relació. Ara, escolta'm, hem d'aclarir qui té pisos buits i escolta'm, jo crec que és bo que es pressionin una mica, no va malament, jo crec que està bé. Aleshores, per l'anterior estratègia no hem aconseguit posar al mercat els pisos buits embargats. No, és que en aquella anterior estratègia sobretot el que parlàvem era dels desnonaments i sí que ens han ajudat amb coses. Bé, una altra persona diu que s'ha referit al tema de la pacificació del trànsit, de les polítiques de mobilitat, però que ho ha fet d'una manera molt genèrica. Quines polítiques cal impulsar concretament perquè Barcelona no sigui una ciutat... Si no hagués durat 2 hores, això ja. No sigui... Perquè Barcelona sigui una ciutat amb tants problemes de trànsit. I per què entén vostè que creu que ha passat perquè hagi augmentat també la sinistralitat? No, respecte al 2012. Els morts s'han disminuït, les víctimes mortals s'han disminuït, i la veritat és que nosaltres no és veritat que aquesta sigui una ciutat que estigui tot el dia col·lapsada. Aquesta ciutat té un bon transport públic, aquesta ciutat té un cert desordre circulatori en el sentit
de que durant un temps s'ha fet un invent que és competir el vianant, el ciclista, la moto i el cotxe en els mateixos espais i per tant hem de posar ordre. No? Jo crec que aquí hi ha un problema d'ordre, s'ha de posar ordre en la circulació, s'ha d'actuar, que és el que anem diagnosticant amb cruïlles, que són les cruïlles que acumulen més nombre d'accidentabilitat, i fem una cosa que jo crec que és important, que és pacificar el tràfic a través de zones 30, que jo crec que és molt important, i a través d'això, doncs, escolta, a mi quan em diuen la Diagonal, així es creu que la Diagonal fem una cosa doncs només pels botiguers, jo dic no, fem una cosa per la gent, perquè la gent pugui passejar. La Diagonal avui dia no s'hi pot passejar bé. Llavors el que fem és un plantejament en favor de les persones que puguin passejar i que la Diagonal sigui un espai de convivència, de trobada de la gent, de poder disfrutar d'una via de Barcelona que en la seva època havia sigut així i que s'ha convertit en una via incòmoda. Llavors què fem? Pacifiquem el tràfic, és veritat, disminuïm un carril, però escolta'm, generem un espai pels vianants extraordinari. I això és el que fem aquí, que fem al carrer Balmes, que fem pues, el passeig de Sant Joan, que fem a tants llocs, que és buscar maneres de pacificar al màxim el tràfic. Hi ha gent que es creu, i inclús han fet articles, que es creuen que vaig contra el cotxe. I jo dic, no és veritat, és dir, no anem contra el cotxe. No? Entre altres coses perquè el cotxe, la pol·lució del cotxe, això s'acabarà, perquè això acabarem tots amb vehicles elèctrics i per tant no hi haurà aquesta pol·lució. El problema és d'espai pels vianants i de disfrutar dels espais públics, la gent que passeja per la ciutat, que jo crec que tenim dret a passejar per la ciutat i fer això que fem, no? En molts casos pues, separem els ciclistes, escolta, els traiem de les voreres i els passem pues, o amb aspectes segregats o els fem anar per zones 30, que és el que té lògica. No? Una altra pregunta vinculada una mica amb això i que ens ve a distància fa referència a les obres de remodelació del passeig de Gràcia. Ha parlat de remodelació en moltes parts de la ciutat que sembla que acabaran al final del 2014 i la persona que pregunta diu que han generat queixes sobretot dels botiguers. Creu que els barcelonesos els estan botiguers? En compte? No tenen conec. Aquesta percepció? Escolta'm, ara sí que estic assombrat perquè fixa't, és a la carta dels botiguers, a més. Ens hem sentat, ens hem reunit, hem discutit, hem parlat, hem fet, hem agafat l'associació de veïns, hem agafat els botiguers, hem parlat i hem fet el passeig de Gràcia que opinen ells que és el bo. Per tant, jo no tinc... A altres indrets sí que tenim problemes de que la gent no es posa d'acord, però en aquest cas concret i en el cas de la Diagonal són dos casos que, bueno, més aviat nosaltres érem una mica tacanyos per gastar una mica menys, no? Però la veritat és que tenen raó, si ho fem, ho fem bé. Bé, una altra qüestió, aquesta formulada per diferents llocs i que en tot cas crec que l'hem de formular, tot i que sigui del gremi, aquesta té interès propi. El col·legi ha viscut en aquests últims anys amb preocupació i com a entitat que plega gairebé 4.000 periodistes de tot Catalunya la crisi dels mitjans públics. El col·legi té una comissió de mitjans públics que ha treballat de debò durant tot aquest temps a intentar fer el possible per defensar el que creiem que no és solament un element fonamental en l'ocupació i en el tema del treball dels nostres col·legiats i col·legiades, sinó el que és una garantia per la llibertat d'accés dels ciutadans a la informació. En el cas concret de Barcelona hi ha una televisió, EBTV, i ja també ara sembla que heredareu o s'us traspassarà o... No, és que és meu. Una emissora de... Vaja, no meu, és de l'Ajuntament. Tenim una freqüència que és nostra, no? Bé. La podríem donar, però és nostra. Quin és, què pensa l'alcalde sobre què s'ha de fer, quin paper ha de complir tant la televisió com la ràdio de Barcelona, bueno, en aquests moments? Primer, quan la gent compara, nosaltres tenim una situació diferent, no? I és que nosaltres, la crisi econòmica
que en el cas de la Generalitat la posa en una situació molt difícil, perquè la Generalitat de deure 10.000 milions en 8 anys van passar a deure 50.000 milions i a més té un mal sistema de finançament, doncs estan en una situació trista, no? I han de prendre decisions molt complicades que no les prenen a gust. En el nostre cas això no ens és així, no? En el nostre cas no és així, no? Nosaltres tenim una situació que no fem dèficit, com deia, que tenim capacitat d'inversió, que hem d'ajustar els calés i hem de fer el que hem de fer, que la televisió de Barcelona no té que competir amb TV3, ni amb Antena 3, ni amb ningú, és una televisió local, que ha de ser una televisió local digna, que ha de fer el seu paper, jo crec que el fa amb prou gràcia. Hi ha cops que jo dic, escolta'm, hi ha coses que no té sentit, que a les 2 de la nit fem pel·lícules o no sé què, jo dic, escolta'm, però si podem repetir el que hem fet al matí o a la tarda, no? Hi ha coses que poden fer que sigui una mica més barata, però nosaltres l'aposta per una televisió local de Barcelona pública la fem de totes totes. I no tenim problema. La freqüència també ho tenim molt clar. Jo dic, escolta, la freqüència la donarem a BTV. I escolta, a través d'això doncs podran fer informació de la ciutat de Barcelona. Escolta, ja a la vida hi he vist prous de lius amb les freqüències, ja en tinc prou fent això que faig, que em va molt bé i que, escolta, estic content. I escolta, jo crec que tenim una situació a nivell de Barcelona positiva, jo crec. I concretar, perquè hi ha una altra pregunta respecte a això, això vol dir que l'Ajuntament deixarà de rebaixar l'aportació municipal que l'any passat va reduir el seu pressupost en un 12%? No, nosaltres, escolta'm, no sé quan vam reduir, em fas una pregunta que no ho sé. La persona que pregunta el 12%... No, jo crec que no pot ser veritat que nosaltres haguem reduït el 12%. Els que en saben em van fer no. A mi m'estranya molt que nosaltres reduïm la nostra aportació, perquè nosaltres es pot dir que no la puixem, però a mi m'estranya molt que nosaltres reduïm l'aportació de BTV. Jo crec que probablement tenim una situació estable, no augmentem, però jo crec que, escolta, jo crec que BTV fa molt bé el seu paper. Jo crec que no... Jo sempre només... Jo BTV, quan la veig, i soc dels que la veu, soc dels que dic, home, segons quines coses, no té sentit que competim nosaltres amb les televisions privades o amb la televisió de Catalunya. Nosaltres hem de fer, sobretot, informació local. I jo crec que això és molt important que ho fem, no? I jo crec que la ràdio li serà un bon complement, jo crec que és una cosa que l'ajuda i que ens permetrà dues coses que no ens costin excessivament. Bé, una referència al tema que ha estat notícia en els darrers dies, que és el baròmetre municipal. 6 de cada 10 entrevistats creuen que les coses a la ciutat li aniran millor, però té l'opinió, és de l'opinió, que la situació el 2013 no ha anat bé. Quina és la sensació que té l'alcalde o què opina d'aquesta qüestió? És que estem en un terratrèmol, O sigui, Barcelona jo crec que és una ciutat que va bé. No bé, bastant bé. Això genera una situació especial perquè hi ha gent que ho passa molt malament. És a dir, que això crea una dicotomia molt estranya, no? El que passa és que creure's que Barcelona no està enclavada on està enclavada, que és en una situació de crisi econòmica importantíssima d'Espanya i en una situació molt difícil de Catalunya, doncs voldria dir que estem a la lluna. Això ens afecta, això ens afecta. I s'han d'explicar bé les coses, és a dir, aquí va haver un moment econòmic de creixement basat en la construcció sobretot, es va fer una gran bombolla, va venir 1,5 milió de persones a Catalunya i escolta'm, i de cop es para tot de cop, escolta'm, aquestes persones no se n'hi han mai, són catalans, són barcelonins,
No si mai ni més, jo dic, escolta, en lloc de mirar a veure com se'n van, escolta, el que hem de fer és veure com aquesta gent s'incorpora, estima aquest país, tenim projectes comuns i tirem endavant. No? I jo crec que aquesta és la base de la situació en què tenim. Ara, fàcil, complicada, perquè fixa't, si una ciutat d'èxit com Barcelona pues té 107.000 aturats, no podem dir que som d'èxit. Tenim un problema. O sigui, no adonant-se que tenim un problema seria una gran equivocació. Ara dius, escolta'm, qui ens traurà de la crisi econòmica? Qui està en millors condicions per treure'ns de la crisi econòmica a Espanya? Barcelona. I l'àrea metropolitana, jo afegeixo, perquè l'àrea metropolitana per a Barcelona és importantíssima. Però qui ens pot treure? Barcelona. I hem de fer que sigui el que ens tregui de la crisi. I tothom hauria d'apostar una mica amb això. Jo quan vaig a parlar amb el senyor Montoro, que jo li demano que l'és i li dic que el sistema de finançament està equivocat i tal, però jo li dic, escolta, qui és el que ens traurà de la crisi? Qui traurà de la crisi? Jo dic, Montoro, qui farà que això tiri? Barcelona. Ah, per això es preocupen tant segons el que pot passar. S'atabala. Sí, me sembla que no hi ha cap més pregunta. Que hem de fer una consulta. Això és el més important de tot. No fer una consulta és un error gravíssim. Després ve una cosa molt complicada, que és la gestió del resultat de la consulta. Molt complicat. Però el que no pot ser és no fer la consulta. I crec que és gravíssim no fer la consulta, sobretot de la manera que l'ha plantejat el president Mas. No crec que és un error. Ara, escolta'm, això cada un ho veu a la seva manera. Jo ho veig des de la meva manera. Bé, com no hi ha cap més pregunta, deia, si no hi ha... El moderador es permetrà fer una pregunta, si l'alcalde el permet. No, i tant, pots preguntar el que vulguis. I són dues preguntes personals a l'alcalde. La primera, és més complicat. Després de l'enquesta, dels sondeigs, del baròmetre, del que es digui, a la que el nivell de satisfacció no sembla pas dolent, són els resultats que dona, malgrat això, l'alcalde no sembla que diu l'enquesta que no en treu rendiment electoral. El preocupa això? Li preocupa l'alcalde? A mi em preocupa tot, no? Però clar, que et preocupa? Escolta, a mi què m'agradaria? Que em donés majoria absoluta i que això fos un passeig extraordinari, però això ja sabem que no és així. El que mana en una situació com aquesta pues segur que té un desgast, i després aquestes enquestes són enquestes d'intenció directa de vot, i si tu intentes això, volguer-ho plantejar com una enquesta electoral, t'equivoques totalment. És a dir, a la vida s'ha de saber pues, aquests baròmetres per què serveixen. El que sí que és evident que marquen unes tendències. I és que pues, escolta, pues, hi ha gent que cau molt, hi ha gent que puja, hi ha gent que està més estable. No? Jo quan miro això sempre dic el mateix. No? Jo m'ho miro dient, si aquest fos el resultat final d'unes eleccions, com ho veuries, Trias? Doncs bé, perquè tornaria a ser l'alcalde, primera. Segona, pues seria més fàcil fer acords, perquè a l'haver-hi més grups, jo crec que hi ha gent que ara no vol fer acords amb mi que els voldrà fer. Jo els oferiré sempre, em passaré la vida oferint acords, no? Jo crec que és bo que hi hagin acords i que els governs a poder ser siguin forts. No? Ho he pensat sempre, vaig començar aquest mandat oferint acords, ningú vol segons quins acords estables, doncs, bueno, doncs a patir, a posar-hi molta paciència, però també he de dir que doncs, escolta'm, Déu-n'hi-do, no? Ens anem sortint, anem fent les coses, escolta'm,
dius, com voldries? No, com voldria no, però Déu-n'hi-do, escolta, no em puc queixar, no em puc queixar. Jo sempre dic, escolta, això jo m'ho prenc, com que ja he viscut moltes coses amb la política, doncs m'ho prenc bastant bé tot això. No? Ara, jo crec que el proper mandat, si els resultats s'assemblessin a el que marca aquesta enquesta o aquest baròmetre, que no és una enquesta, pues, sincerament, pues, escolta'm, se m'escapa un somriure i ja estic bé. I a la llum de la resposta, i com ara sigues l'última pregunta, en aquests moments l'alcalde Trias té ganes de tornar a ser candidat? Home, és que, escolta'm, jo sempre, això m'ho pregunten i em fa riure i tot, perquè he estat 8 anys intentant ser alcalde. Estic 4 anys i ja tothom vol que me'n baixi. Jo dic, no, jo vull continuar. Ja ara m'has preguntat. Jo vull continuar, no, ara... Jo sempre dic que jo havia dit que m'estaria 8 anys i ara ja començo a dir, escolteu, igual m'agrada això. Això dic en els meus, llavors ja s'atabalen tots. Però, escolta, m'agrada, no? M'agrada. Bé, acabem, posem el punt i final. Hem tingut més que una estona per respondre preguntes, per tant, hem intentat equilibrar el temps d'aquest inventari exhaustiu que ens ha fet l'alcalde amb les preguntes que han plantejat els assistents aquí i les persones que ho han fet des de fora. Hem tornat a la casa dels periodistes. Li agraïm a l'alcalde la seva presència, que hagi volgut tornar aquí, que s'hagi sotmès, com sempre, a les preguntes de les persones que estan a la sala, dels nostres col·legiats i col·legiades. L'any vinent el tornem a esperar, serà un any electoral, li tornarem a fer aquesta, ja si em presento, aquesta pregunta, potser ja la sabrem. No, ja la sabrà. Ja la sabrem, per tant, ja no caldrà que li fem aquesta pregunta. Hauran de decidir-ho abans. En tot cas, gràcies per venir. L'any vinent serà l'edició número 32, per tant, Déu-n'hi-do dels anys que el col·legi fa això i esperem seguir-ho fent molts anys. Gràcies a tots vostès, a totes les persones presents, a les autoritats, als companys i companyes per l'assistència a aquest acte i fins l'any vinent. Bona nit. Gràcies.